Aprofitant les vacances escolars, s'acabarà la instal·lació fotovoltaica a l'Escola Pública Mare de Déu del Toro de Ciutadella, que farà realitat el primer projecte d'autoconsum compartit de Menorca. L'avantatge és que la ciutadania se pot beneficiar d'energia neta i a preu de cost pública per abastir-se, no? I això provoca un estalvi de la factura aproximadament de 270 euros en l'any a la factura elèctrica d'una família. Una iniciativa del govern per agilitzar el canvi de model energètic i que permet als beneficiaris disposar d'energia neta a preu de cost pagant una quota anual de 100 euros per quilowatt contractat. Es tracta d'un projecte de 40 quilowatts de potència que permetrà abastir 30 llars i 8 empreses del voltant del centre educatiu. I hem hagut de deixar en llista d'espera una quinzena més, precisament perquè encara no hi ha suficient potència, però és vera que ja tenim redactats projectes i s'estan executant obres. A Menorca són tres les instal·lacions d'aquest tipus ja projectades, una d'elles també a Ciutadella de 22 quilowatts per abastir 16 llars i 4 empreses, a Ferreries de 9 quilowatts per subministrar energia verda a una desena de cases i 3 empreses, i a Es Mercadal, el projecte més gran de 88 quilowatts que han de permetre obtenir energia renovable a 50 llars i 10 empreses. Una sabandera, una sofà.